El pont vell va ser construït l'any 1804 i ha resistit diverses riuades. El Cortiella, encara que passi una part de l'any sec o gairebé sec, ha estat protagonista de grans desbordaments, un dels quals es va endur al Pont Nou. Un dels aiguats històrics que va arrasar la part baixa del poble va ser el del 1967, que els vilatans van voler recordar fent un senyal en el punt màxim on va arribar l'aigua. El 1994 va haver-hi una altra gran riuada. Després que el riu desbordat s'endugués mig terme, es va fer una aposta per aixecar el poble econòmicament. Un dels impulsors va ser en Lluís Llach, que va fer concerts per recaptar diners i ajudar a la recuperació del poble, a la vegada que decidia replantar la vinya i invertir en la cooperativa, modernitzant la maquinària i pagant el raïm molt per damunt del que es liquidava en aquell moment. Mirant riu amunt, a la dreta, tenim l'antic molí d'oli de Calamorós i al seu costat la casa rural, anomenada la Icona del Pont Vell, la qual, com podeu veure, conserva les arcades d'estil mossàrab, fruit de la sofisticació d'una època. Seguint el curs del riu cap amunt, trobem els antics rentadors, ara reconvertits en espai multidisciplinari, que conserven la forja antiga i la bassa petita, que és on es rentava la roba dels malalts. Si seguim més amunt encara, a 5 quarts caminant entre un paisatge de vinyes i oliveres, arribem al nucli de la Garranxa, una antiga pedania de Porrera que encara conserva velles cases ara deshabitades. La ruta no hi va, però si us animeu és una bonica passejada. Al davant tenim Cal Baldric, una de les cases pairals de Porrera reconvertida ara en el celler Batllach. Podeu observar que l'edifici acaba amb uns ulls de bou i unes cantonades arrodonides que recorden els vaixells que duien els vins de Porrera a ultramar. Trobareu el proper codi QR anant cap a l'est, prop de la casa cantonera que hi ha a la plaça de la Guineu.